Olá, família! Benvinguts a Barcelomania. Avui vos ensenyarem a fer un museu d'art modern contemporani. Després d'aconseguir que rehabilitin un edifici singular en dos béns públics per nosaltres, crearem una fundació perquè tot pareixi solidari. Jo a la meva li posaré Fundació Barceló. Ai, no, que això ja està inventat. Bé, és igual, que se n'inventi una altra. Obres d'art! Un museu d'art modern contemporani ha de tenir obres d'art. Per això agafarem coses que la gent tira. Per exemple, un xalet a la platja, posant per aquí, així. Després, un pont mal construït, per aquí, perfecte. Una foto amb en Pajares, també el posam per aquí, així. I sobretot, un quadre d'en Picasso. Ho posam així ben col·locadet i ja està arreglat. I ara vos parlaré del tema més important, del finançament. Hem de fer un pressupost inflat. I llavors penjarem en el quadre perquè ningú no pugui dir que no l'hem fet públic, així. I tampoc importa que se vegi molt. Tot d'una, deixem així, no importa que se vegi molt. Perfecte, i ja està. Una cosa fàcil, senzilla per tota la família, amb preus assequibles. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.